Anem a parlar de cultura una l'estoneta aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio. Tenim ja nosaltres a la regidora de l'àrea, Inés Martí. Què tal, Inés? Bon dia, benvinguda. Bon dia, gràcies. bueno, ho dèiem ahir en les notícies, però voldríem que avui ens ho confirmessis eh, novament la teva estada a l'Alguer, una estada per eh, presentar, per exemple, pues, eh, Paracota o la Cobla Ciutat uh -huh. d'Amposta. Com va anar? bueno, la veritat és que va anar super, super bé ho de dir així sí, perquè era la primera vegada que participàvem com a Ajuntament d'Amposta en aquesta trobada, que és una trobada, en, bueno, dic internacional, però és una trobada de Catalunya que es fa a un país de, bueno, normalment de, de fora. I el que fa és portar, el que fem és portar la cultura i la cultura nostra a, al país que en aquell moment se va. I nosaltres, bueno, aquesta vegada vam participar en Paracota i en i en la cobla i vam fer una fusió entre Jota i, i Sardana. I la veritat és que van ser tres dies intensos, divendres, dissabte i diumenge, però en els quals vam poder no disfrutar altres, també, però després gaudir de d'altres de, altres, de altres experiències i altres eh, espectacles de, a nivell de, de tota Catalunya, que vam... Bueno, I a més vam fer contactes, eh? també he de dir que vam fer molts de contactes. Sí, sempre és important eh, fer contactes per després eh, tindre activitats eh? Sí, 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 a la nostra sí. ciutat. Ja tenim contactes, sobretot algun esdeveniment per a la festa del mercat que ja... Bueno, no avançaré tampoc, però que... Ah. que tenim ja algun espectacle que portarem d'un altre d'una altra ciutat d'aquí a Catalunya. Molt bé, no ho avancem, però ho deixem caure, eh? sí, que sí, sí, hi sí. en alguns espectacles els quals s'han contactat en aquesta trobada de la cultura a l'Alguer. Fem un ràpid repàs a l'agenda, perquè hi ha moltes activitats, mm -hmm. eh, i així fem un tastet de tot el que hi ha des d'avui fins a diumenge. Bé, bueno, el tastet és un cap de setmana molt intens, ja sabeu que quan entrem nosaltres a l'octubre, eh, setembre ja ve carregat, però l'octubre encara més. I, I avui comencem amb dues activitats que tindrem al museu. A les 6, una inauguració de l'exposició de 60 anys d'Òmnium, que la fa, bueno, és una exposició que ve per Òmnium i la tindrem fins al 15 d'octubre. I després també tenim a les 7 de la tarda eh, una xerrada, una conferència que me la farà Samuel Sardà, que és arqueòleg i que ell està treballant en aquest jaciment de l'antic que tenim aquí sortint d'emposta de cara a la Ràpida, a prop de les Granges Alonso. El jaciment de l'Antic. Eh? Molt bé. I per als que tinguin més curiositat, però que ho dic així, però ja, les inscripcions ja s'han tancat, l'odi dissabte tenim una ruta, un, bueno, una visita mm -hmm. al jaciment de l'Antic, al matí, eh, en la qual bueno, 50 persones podran gaudir d'esta de, de visita, ja repetirem un altre any, però bueno, que en guany. També és una mica... És eh, el cap de setmana també que es fan moltes activitats perquè és o cap de setmana hivern i es fan moltes activitats a nivell de de tota Catalunya. Per tant, tindrem aquestes activitats lligades al al jaciment de l'antic. I després tenim Hi ha més coses, no? Sí, eh? Sí, bueno, sí. Bueno, tenim un cap de setmana completament turístic, turístic perquè va molt lligat en tema d'arròs, va molt lligat en tema d'activitats turístiques i ha moltes rutes que em podran consultar a la pàgina web perquè és una, bueno, un cap de setmana bastant intens des de Ruta dels Molins, Ruta crec que al Poble Nou, eh, després tenim el que és la Festa de, de la Sega i tot això va lligat a aquest cap de setmana de, del turisme que fa, crec que no sé si recordo malament, dilluns, dimarts va ser el dia... O va ser el sí, dia. i també aquest cap de setmana a l'Aldea fan sí. les jornades d'ecoturisme. Uh -huh. Hi ha un cap de setmana mogudet sí, al sí. territori pel que fa a activitats diverses. Sí. I després també és el cap de setmana del BAC, que l'any passat no vam, fer activitat com aquí. N'hem parlat aquest matí amplement en Joan Garcia i en Valentí d'aquest doncs, bueno. pues, video art game. I els que vulguen pues, doncs, bueno, participar d'aquestes activitats poden consultar-ho també a, bueno, a la informació de, de la pàgina web del BAC. Per tant, és un cap de setmana super intens. I no m'he vull oblidar també que hi ha una presentació d'un llibre de la Pilarín Vallès, que mm no me fa especial il·lusió perquè a mi m'encanten els dibuixos d'ella. De la Pilarín, sí, sí. sí. I que serà demà a la tarda, divendres, a les 5 de la tarda, al... aquí a la plaça del Mercat és lliure, uh -huh. per tant no cal inscripció prèvia. Hi haurà, si algú vol anar a comprar el llibre, és un llibre que és sobre l'arròs, del Delta, i el pot adquirir o bé les llibreries o bé el mateix dia també hi haurà una llibreria que vendrà els llibres aquí a la plaça. Però si el volen portar de casa, pues bueno, després de... Després la Pilarín signarà també els llibres. Fantàstic, ja ho saben, miren quin munt de coses hi ha ja, en aquest cap de setmana per a fer la nostra ciutat. Però jo abans d'acabar volia fer una pregunta a la regidora, mm -hmm. perquè vaig passar per l'Ajuntament i vaig un, pa un paquet molt gran. Avinguló mm Reis. -hmm. I vaig preguntar i dient, no, no, digo, això ja és eh, el bronze mm -hmm. d'aquest eh, d'aquesta famosa obra d'Innocenci Soriano Montagut que estava a la pujada principal de les escales de l'Ajuntament, estava en guix molt bé, eh? i ara serà en, en bronze. bronze. Molt mm -hmm. eh, quan el veurem col·locat? Bueno, no et puc dir la data perquè no me l'han dit l'empresa que han de vindre a col·locar-la. Sí que ells han vingut ja a mirar seu, per tant, ja van fet el per pressupost, però no m'han dit quin dia vindran. Jo crec que serà en breu, jo crec que este mes d'octubre vull pensar, perquè ja fa dies que van vindre, vull mm -hmm. pensar que vindran a, a col·locar la, l'escultura allà a l'escala per tant hi haurà un canvi també d'escala de, veurem aquest eh, en uh -huh. relleu de Soriano Montagut eh, fet en, en bronze d'unes mesures que ara no, no sé si les tenim no, sóc, crec que eren uns 4 metres per per ah, dos i mig, tres sí, la meva, algo no? així, ja t'ho dic així de ah, memòria eh, perquè ho van estar comptant l'altre dia i, però algo així. I pesa, para que, pesa més de 250 quilos. 250 quilos, no una res. important Entre inversió. Entre tu i jo... <laughs> ho aixequem en un dia. Sí, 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 segur. Eh, <laughs> una inversió important de l'Ajuntament d'Amposta, no?, per tal de conservar aquesta obra de Soriana uh -huh. Montagut. Tenim lo... He de dir també que eh, lo guix lo tenim guardat a, a de l'Ajuntament, és a dir, que no és no se n'han no se quedat, allò és el motlle el tenim, ah. lo tenim guardat per, ah. bueno, no se sap mai en aquesta vida Quan s'ha invertit en, en, la recuperació d'aquest d'aquest mural? Doncs pues exacte, no t'ho sabria dir però no ho sé que hauria de mirar. bueno, doncs quan ho, la pròxima vegada ho Molt sabrem, no?, per saber millor. eh, que totes aquestes obres eh, s'han de conservar i si és en bronze millor. eh? Mm, la veritat és que sí. Inés, moltíssimes gràcies, feliç jornada gràcies i aviam a si pots acudir tots els llocs aquest cap de setmana no... que té molt difícil. No, difícil, ho tinc difícil, ja, però ja tinc l'agenda més o menys... Sí? Sí, i és com, és com un puzle. Molt. És com un puzle. Gràcies, Inés, feliç jornada. Gràcies. Adéu. Adéu.